La digitalització ha obert noves portes a la medicina i a millorar l'accés, l'eficiència i la rapidesa en l'atenció sanitària. Però el progrés tecnològic no ha de substituir la vessant humana. A MGC Mútua creiem en la telemedicina com un complement. Res pot reemplaçar el valor del contacte proper i del diagnòstic directe. Hi ha els models que, sota l'aparença de l'eficiència, deshumanitzen el tracte. No volem que la tecnologia esdevingui una barrera, ni que la intel·ligència artificial decideixi abans que un professional. Apostem per una digitalització que posa les persones al centre, per una medicina que evoluciona sense perdre l'ànima. MGC Mútua. Tecnologia al servei de les persones.